Emília, aquestes són les claus de l'apartament que vaig comprar a la ciutat quan vaig marxar d'aquí per viure amb el Joan. És tranquil i és molt assolellat. Queda-t'hi mentre ho necessitis. No ho necessitaré. No, anotaràs per si canvies d'opinió. Àngel, ja has fet tot el que era a les teves mans. Fins i tot arriscar la vida per salvar-me. Si no arriba a ser per tu, jo ara aniria en aquell furgó amb l'Ivan. Em consola almenys en aquesta ocasió haver-te pogut ajudar. Per què? Jo no t'he demanat mai ajuda. Com sí que van fer els altres. Tampoc no crec que t'ho hagis proposat mai, realment. D'ajudar? Al principi sempre estic convençut de poder-ho fer quan encara hi ha esperança. Esperança? Esperança, sí, esperança. Abans que s'instal·li la desconfiança, el recel o el propi egoisme. Teu o dels altres? De totes dues bandes, Emília, però amb tu ni tan sols hi ha sigut aquesta possibilitat. No, no hi ha sigut. I això que jo he fet tots els possibles perquè es produís.